L'Hospital de la Plana de Vila-real ha reformat els seus paritoris per adaptar-se a les necessitats fisiològiques de la dona en el moment del part. No es tracta d'un hotel, són els nous paritoris de l'Hospital de la Plana de Vila-real. 5 sales integrades per a la dilatació i els parts, que ofereixen a les dones i les seues famílies mètodes complementaris d'aliviament del dolor, com aspiració d'òxid nitrós o immersió en aigua calenta i postures per al naixement, en banyera, en cadira de part, en vertical o en la tradicional postura ginecològica. Aquesta reforma ens permet tindre sales integrades on pot ocórrer tot allí, és a dir, ocorreix la dilatació, el part sense necessitat de mobilitzar a les dones d'una sala a una altra, i això permet major intimitat i una assistència molt més personalitzada. Els nous paritoris de 20 metres quadrats cadascú aporten uns beneficis a les mares i als neonats. Una major intimitat de les dones, una assistència molt personalitzada, un foment de la fisiologia del part, un naixement més òptim. Les noves instal·lacions han tingut una bona acollida perquè... Nos sembla un ambient hospitalari i a banda que tenim tots els recursos que té un hospital, però les dones no són conscients que allí està amagat una llum quirúrgica, una toma d'oxigen... La tasca quotidiana de les comares és fonamental per al benestar de les mares i dels nadons. Les mares són les que trien la postura del part. A fi i al cap és el que volem, que les dones puguen triar i que tinguin una lliure capacitat de decidir si volen un part en una epidural o si volen un part natural o si volen un part en l'aigua. Actualment, l'Hospital de la Plana és, amb un 14%, el de menor percentatge de cesàries de tota la Comunitat Valenciana.